parlem de poesia i parlem amb Josep Maria Balbastre, que ens presenta el seu poemari Iconòstasis, Premi València, Premi València de Poesia, des dels Premis de l'Institució Alfons el Magnànim de 2017. Josep Maria, benvingut. Gràcies. Presenta Iconòstasi. Iconòstasi és un llibre que, com el nom indica, és una exposició d'icones. La paraula iconòstasi fa referència a una espècie de panell o paret que hi ha en les esglésies ortodoxes que separa els espais entre els feligresos i el... L'espai diví de l'espai... Sí, d'alguna manera. Manera. Hi ha unes portetes per a passar. I aquest panell està cobert d'icones exposades i es diu iconòstasi. Per tant, això configura com una espècie d'esquelet del que serà tot el llibre, fent com un recorregut o una visita pictòrica a través de totes aquestes icones. Lògicament, es fa referència al que hi ha en la imatge i és molt descriptiu, és molt visual el poemari, però també intenta anar més enllà del que la pròpia imatge representa i penetrar en el que jo sentia o el que a mi em suggeria cada una de les icones. A partir de les imatges visuals. Sempre a partir de cada imatge. De fet, la manera d'escriure el poema és posar-te la imatge davant, o bé perquè la busques per internet, o amb llibres o catàlegs d'icones que tinc, i buscar informació sobre què expressa o què representa, perquè cada icona té molta càrrega, molta història darrere. No són quadres senzills o simples. Com va sortir la idea de fer un poemari tan especial com este? Perquè tu has dit, sí, tenies la idea clara de lo que volies fer i a partir d'aquest moment començaves a buscar les imatges. I a partir d'aquest moment comença a néixer el llibre. El llibre naix... És el primer llibre que d'alguna manera vaig concebre i és l'últim que al final ha vist la llum, ho he escrit. I la idea ja va néixer, ens hem de remuntar a finals del segle passat, allà pels anys 98 o 99, la que era Bancaixa, l'antiga Bancaixa, en l'obra social de Bancaixa, va finançar una exposició d'icones o de pintures religioses que n'hi ha per la zona de València i els voltants. I en el catàleg que explicava la restauració i exposició de les icones es donava a entendre com el món de les icones bizantines o orientals es trasllada d'alguna manera a la nostra tradició pictòrica. El catàleg es titulava Orient en Occident. Jo vaig participar en la correcció... Sí, vaig participar en la correcció i la traducció del catàleg. I va ser el meu descobriment del món de les icones. Que sí que coneixes, saps què és, però no amb tanta intensitat o profunditat com a partir d'aquell moment. Continuem en aquests aspectes formals. Cada icona, cada poema, se completa en una cita literària. La cita literària la busque al final. És com un complement per buscar com una cosa que il·lumine o introduïsca cada un dels poemes. La veritat és que va costar molt de buscar i de trobar moltes de les cites. I que dialogue. Perquè, clar, ha de dialogar, ha de fer referència al text. Poemes molt breus, prosa poètica, poemes llargs, una barreja dins de lo que és el gènere poètic, no? En general m'agrada combinar el poema de dimensions mitjanes o llargues amb poemes més curts i fer alguna mena de seccions, perquè la lectura de poesia, clar, no és com la narrativa, que el lector agafa la novel·la i pot estar una hora, dues hores llegint la poesia, no? La poesia necessites parar en algun moment perquè si no el satura. I fer aquesta mena de seccions o de canvis trobo jo que pot ajudar al lector a disfrutar millor de la lectura. A mi, com a lector, m'agrada. Estem parlant de forma, però no em parlo de contingut. Quins són les temàtiques que trobem en aquest iconòstasi? Doncs quan travessem i anem més enllà de la taula de fusta de la pintura, trobem situacions doloroses, situacions crítiques, situacions de patiment que passen en el món contemporani, en moltes ciutats o països del món, i també situacions conflictives o dramàtiques personals que pot viure una persona. La idea és que, més enllà d'aquesta resposta que pot donar una filosofia o una religió, com la religió ortodoxa, que necessàriament ha d'estar present, més enllà d'aquesta resposta que donen les filosofies i les religions, hi ha la resposta personal que humanament, com a ser humà, donem o podem donar en el tu a tu. Amb alguna cosa que es diu amor, de manera general,
però que va més enllà o sobrepassa les respostes elaborades de les filosofies. Fas un cànon en aquestes cites, fas un cànon també en imatges plàstiques, en aquestes icones, però quines són les referències de Josep Maria Balbastre a banda d'aquest cànon que podem trobar en aquest poemari? Això és complicat, perquè és complicat perquè llitges i agafes del que t'agrada, vinga d'on vinga. Però bé, n'hi ha una part de tradició que és la de molts autors contemporanis que fan poesia en prosa, n'hi ha un poquet de tradició grecorromana en quant al treball d'alguns ritmes, hi ha un poquet de tradició japonesa del haiku en quant als poemes concentrats, un poc de tot. Iconostasi, de Josep Maria Balbastre, Premi València Alfons el Magnani de Poesia 2017. Un plaer, com sempre, parlar de poesia i un plaer parlar amb tu i presentar aquest llibre, aquest poemari tan interessant. Estàs treballant un altre poemari ja? Ara no. Ara normalment no. Sempre s'han encavallat uns poemaris amb altres, però ara en aquest moment he de dir que no estic treballant en res. Iconostasi, Josep Maria Balbastre, un plaer. Moltes gràcies.